Jo sóc el Javier i faré de presentador a Manresa Fosca, capítol 4. Hola, sóc la Sulma i faré de voluntària amb la claqueta. Jo soc la Gladys, faré la mare del Tomeu, a veure com surt. Soc la Caro, faig el paper de Griselda, que és una rossinyola, i m'imagino que Griselda és un part de l'equip molt important. Soc el Camilo y yo voy a ser el Tomeu. Tengo una idea de que va a ser un noi más agradable que el Perot, ya que el Perot es más arrogante. Hola, em dic Àlex, faré del personatge de l'Eduard de la colla dels tornells. Aquesta és la Fosca. La nostra inspiració. Explica-li. Primer allà. I Així va ser com un odi antic. Set i ja! 1, 2, 3, 4. Estava coordinat. Feia 2 dies que no apareixia per casa i tenia... Sí, que ja sé Sí. No me'n recordo. Tot plegat? Plantejada. Sense morritos Sense morritos. Sí? Els cops són referències. La persona de carn i ossos. Si algú sap alguna cosa de la meva filla, jo la necessito, la veritat. Tinc un patiment a l'esquena i ella em fa massatge a totes les mans. Eso es absurd. Laudal era como... Diuen que l'Eudald va assassinar la Júlia. No passa res. Allò era una provocació. Havien vingut... Jo què sé, devien trobar una estona i van passejar plegats. Hi tornarem. Tots som Júlia. La Júlia es presentaria, va reaparèixer i es representaria... No hi ha història de més tristesa que aquesta. Una altra que està